I el president dels Estats Units, Donald Trump, ha promès crear zones de seguretat a Síria i altres països de l'Orient Mitjà per a les persones que fugen dels conflictes i ha dit que ho pagaran els països del Golf Pèrsic. L'anunci l'ha fet en un acte a l'hangar internacional de l'aeroport de Melbourne en un ambient que pareixia el d'un míting i davant d'unes 9.000 persones, segons dades de la policia. En aquest acte també han confirmat que la setmana que ve presentarà una nova ordre executiva sobre immigrants i refugiats i que de ben aviat començarà la construcció d'un mur a la frontera amb Mèxic.